Bé, eixos bojos baixets que deia la cançó de Serrat seran d'ací unes horetes els grans protagonistes de Canal 9. Com tots els divendres, avui tampoc es poden perdre. Menuda és la nit. Avui amb una convidada que és tota una artista, Concha Velasco. La nostra companya Pau ha parlat amb ella i també amb els xiquets participants i els seus pares en els moments previs al programa. Ens colem en els últims assajos de Menuda és la nit. Al plató, tot preparat. Menuda és la nit es convida a passar unes hores amb Concha Velasco. Ella tindrà que respondre a les preguntes indiscretes sempre de tots estos menuts. ¿Estará preparada? Me gusta mucho estar aquí y espero estar brillante y divertida esta nit. Menuda es la nit con estos chiquets que me preguntarán cosas que a lo mejor me sorprenden porque ya sabes cómo son los niños. ¿Te agrada alguna canción de ella? Sí, la de mi chica Yeye, la de mi chica Yeye. Yo lo sé, mira. Yo... Ay, moré. Hauràs d'assajar una miqueta més. Sí. Yo creo que todos los niños de pequeñitos quieren bailar y quieren cantar y quieren ser artistas, ¿no? Luego los padres se lo fomentan y en mi caso se convierte en una vocación. Mentre els xiquets estan davant de les càmeres, les mares així davant dels canapés. Pues sí, algo tenim que fer mentre esperem i els nervis. N'hi ha que matar-los. No sabem si els xiquets se convertiran en artistes, pero amistad y xirada sí. Amistad de los padres y amistad de los niños también, que han hecho un grupo muy bueno. Se dona compte que són els seus cosins i enseguida s'apunta. Tan xicoteta que és i tan artista. Pues sí, ja apunta la seva creativitat. Se meneja, agarra... Vaya! No para, quina edat té? Té 17 mesos. ¿Heu assajat en casa? Sí, ella canta desde pequeñita y yo también soy cantante, entonces siempre estamos cantando juntas en casa. ¿Y les dos veus se acoplen bé? Sí, sí, cantamos muy bien juntas. Suena muy bonito. Yo conozco muy bien Valencia y estoy encantada de estar en este programa tan divertido, espero, porque los niños ya sabes que a veces preguntan cosas para las que no estamos preparados los mayores. Quin berenar que s'esteu fent els pares que esteu així acompanyant els xiquets. A ver, lo típico d'allà de Alacant. Què heu portat? Festa, ¿no? Festa el programa, ¿Sí? pues festa. Què aneu a fer? Pues vamos a hacer una representación artística, los más pequeños de la hoguera, de un playback, se llama Annie, del musical de Annie, y bueno, a sorprender un poquito. Molt orgullosos, no?, perquè els xiquets pues, treballen i s'ho mereixen també un reconeixement, no ells tots. Ells posen ahí tot el que poden i són, vamos, guapíssims i ho fan molt bé. Quan acabe l'actuació, què fareu? Què sonarà? El plató s'omplirà de música, humor i molts menuts. Un divendres més en... Menuda es la nit, ¿cómo son los chiquets?